nosaltres, com a grup de pares i mares, i també la Magda com a catequista, agrair a mossèn Malé la feina que va fer amb nosaltres com a famílies. Nosaltres vam iniciar amb ell l'any passat la catequesis familiar. I no va ser fins aquest matí que jo vaig entendre una frase que l'altre dia, quan el vam anar a visitar a Solsona, ens va deixar com un legat i ens va dir: pares i mares, heu de ser el testimoni dels vostres fills. La catequesis és traspassar la fe. Feu que els vostres fills tinguin experiència de fe. És per aquesta alegria i aquesta senzillesa amb la que ens parlava de Déu, amb la que ens qüestionava, amb la que juntament amb ell també ens sentíem tots qüestionats, doncs que li volem agrair. Moltes gràcies, mossèn.